Mercat Viu us portem a descobrir la parada Pesca Salada i Conserves Anna Pitarch, una de les més veteranes del Mercat Central de Tarragona, amb més de 45 anys rere el taulell, però sempre amb el mateix esperit i joia del primer dia. Soc l'Anna Pitarch, fa 45 anys que estic a darrere d'un taulell, la meva parada ja ve de família, ja la meva mare i el meu pare venien, i bueno, jo estic aquí per el que vostès necessitin, tant clients com clientes. Quan sortia de l'escola ja venia a ajudar a casa, perquè en aquell moment era el que es feia, vindre a donar un copet de mà. Aleshores, doncs, bueno, a mi, com que m'agradava més el vendre que l'estudiar, vaig continuar. Com que veus a casa el que hi ha, ni que no vulguis ho vas aprenent i si t'agrada, doncs continues. Jo tinc una filla que també li agrada molt, no sé si continuarà o no, de moment no. Gracias. ¿Qué le pongo? ¿La mezclita como siempre? Venga, pues, la mezclita como siempre. Ha canviat molt el sistema de comprar, el sistema de cuinar. Jo me'n recordo que els meus pares venien amb uns cuites. Venien cigrons, venien fesols, tot cuit. Ara, els jubilats del meu pare vam tancar l'obrador. Vam tancar l'obrador perquè era molta feina. Jo llavors tenia les meves filles petites i la veritat és que no podia ser. I em vaig dedicar més a la conserva i a les olives. El sistema de vendre, sí, ha canviat. La gent avui en dia té molta pressa, prefereix més simplificat, tot precuinat, i bueno, però de totes formes encara hi ha la cuina tradicional, la de les iaies. I llavors a mi me venen moltes clientes i em pregunten, bueno, Anna, avui vull fer un plat especial, explica'm alguna recepta. I bueno, jo explico les que més o menys sé que poden quedar bé, moltes. El que es ven més aquí és el bacallà esqueixat, per fer esqueixada, per fer xató, per fer cigrons amb espinacs i bacallà, per moltes coses. Es pot fer arrebossat, es pot fer arròs amb verdures i bacallà, i en tinc de dues maneres, més gros i més petit, perquè cada clienta doncs agafi el que millor li va. Ai, perquè aquí trobaran varietat, qualitat, una atenció personalitzada. Vull dir, hi ha un altre que li expliquem receptetes a les clientes, aconsellem, el que més bé els hi pot anar depèn de l'àpat que volen fer. Vull dir, és un tracte més de tu a tu, de tu a tu. En un supermercat vas, agafes de l'estanteria el que et convé, pagues i marxes. Vull dir, és així de fàcil. Trobo que hi ha aquell caliu humà. Doncs bueno, jo et puc explicar, per exemple, el bacallà amb panses i pinyons, que és una recepta molt ràpida i la pots deixar feta d'avui per demà. Vull dir que això és una comoditat, a part de que queda més bona. Has d'agafar en una paella, has de posar un all puerro o una ceba, tallat a trossets, i deixes que es vagi sofregint. Quan està sofregideta, hi tires una mica de julivert i una mica de tomàquet. Amb un got dels d'aigua has de posar panses de Corinto i pinyons en remull, en vi blanc. Quan més bo serà el vi, millor quedarà. Quan tens el sofregidet fet, tires aquell got de panses i pinyons i vi a dintre la paella, perquè quedi un sofregit caldós. El bacallà l'has d'haver enfarinat i fregit a part. Ho poses en una cassola, tires el sofregit de les panses, dels pinyons, del vi i de la ceba, o el puerro, per sobre, i ho deixes reposar d'avui per demà, i ja està. I queda molt bo, eh?